no era cap sorpresa, però feia feredat veure que pràcticament cap portada de diari de Madrid tenia en compte el que estava passant. El primer push, el primer enviament que fa el diari El País és per dir cortada la línia de trenes entre Madrid i València. Això és el primer interès que té el diari El País en fer. Però és que ara, fa una hora o així, l'agència EFE ha tingut la santíssima barra de treure un tèlex, una informació que diu com poden els madrilenys dirigir-se a la costa valenciana aquest cap de setmana si no tenen tren. No sé si estan permesos els tacos, però s'ha de ser un grandíssim fill de puta per fer eixa nota precisament avui. Com poden els madrilenys dirigir-se a València este cap de setmana si no tenen tren? S'han atrevit a fer això. És un despreci absolut, absolutament colonial cap al nostre país i cap a la nostra gent. A banda de que no puc imaginar-me què caram vindrà un madrileny a fer a València este cap de setmana, perquè com algú vinga a sobre a menjar-se una paella és per agafar-lo per on no toca.